4. Televisió en streaming. Presenta... amb la col·laboració de The New Wild Geese Sabadell. La penúltima i cap a casa. Un programa amb Jordi Bussoms i Xivi Valls. Ei, què tal? Benvinguts, bona nit. Gràcies per escoltar-nos, veure'ns, se li fa falta. Exacte, bueno, estem donant les gràcies abans de començar el programa, Gràcies per haver-nos escoltat, no sé què, vinga, Bueno, perquè, home, s'agraeix. Ostres, l'altre dia em vaig muntant el programa, em vaig adonar una cosa. Què vas adonar? Que aquestes cadires grinyolen d'una manera... Sí, tot, i les taules també, el terra... Vull dir, se senten més les cadires que no pas nosaltres. Bueno, Però bueno, benvinguts a tots al nostre tercer programa ja, això és un rècord. És el tercer, oficialment és el tercer. Sí, no, clar, Sí. Els assajos no compten. Bueno, doncs benvinguts a la penúltima... I cap a casa, Aquí amb Jordi Bussoms. Xivi Valls. I res, anàvem a explicar-vos de què tracta el programa, però... Bueno, ja ho sabeu, vull dir, si us quedeu ho veureu. És que al final Exacte. tampoc cal que fem gaires spoilers. No, home, és que ja ho hem dit dues vegades. Per això, Portem dos programes i ja n'hi ha prou, no? Sí. I si voleu saber de què va, hi ha dues opcions. O us mireu els programes anteriors o us quedeu a veure aquest. Sí, bàsicament. I res, doncs dir-vos que estem aquí, ens veieu des d'un rigorós fals directe per YouTube i que també ens podreu veure a través d'altres plataformes de podcast. Que si ho voleu trobar, i és que ja ho podeu trobar, tampoc cal que fem aquí ara... Jo crec que ells són prou espavilats. Sí, És com, no és complicat de trobar. Tampoc val la pena ara dir, sí, i a l'Instagram i al TikTok, no cal dir. Estem a moltes, ja està, estem a ens moltíssimes busquin, i que ens busquin. Sí, a tot arreu. Que segurament al final del programa hi ha alguna guia per ajudar-vos, però que res, que passem d'explicar aquestes coses, vull dir... Sí, és que és perdre temps i després al final sempre hem de tallar i ens sap greu tallar tan ràpid perquè, ostres, trobem a faltar els... Així que si ens voleu seguir per les xarxes socials, busqueu, i si voleu saber com escoltar el nostre podcast o veure'l, doncs busqueu també. Vull dir, ja sou grandets. Més faltaria. Què anàvem a dir? Sí, doncs... Aquest pla és una miqueta estrany. Perquè tenim un espai tan buit aquí a la meva dreta. Per què? Doncs perquè avui tornem a tenir un convidat. I ens n'alegrem molt de tenir un convidat, perquè... Però no ens adelantem als aconteixements. Primer hauríem de dir que avui parlarem d'algo. De què parlem avui? Perquè saps que a cada programa fiquem un tema que llavors potser ni el seguim. Home, fins ara jo crec que ens hem mantingut bastant a línia. Bueno, en el primer potser no vam parlar, o el que vam explicar, doncs tampoc. Es va intentar. Es va intentar. Però no vam fer molt cas al tema. Va ser complicat. Però, com sabeu, si ja ens heu vist en aquests programes, tenim sempre un tema central. Sí. I es diu central perquè el cartellet on fica el nom del tema el fiquem al mig de la pantalla. Per tant, avui parlarem de... dels esquimals. Els esquimals. És un tema... Que a tothom m'interessa moltíssim. Bueno, és que és un trending topic ara mateix. Sí, home, a TV3, al 324, com a mínim, sempre una notícia està dedicada als esquimals. Sempre. Amb el fred que carda ja poden parlar dels esquimals, ja. Sí, vull dir, si vaig tot el dia amb la caputxa com si en fos un. Sí. Pues res, ara ja que hi hem dit, ja hem dit tot. Hem dit què fem. Bueno, hem dit. Hem explicat com podeu saber el que fem. Sí. Com podeu trobar-nos. Exacte. Que us busqueu la vida. I quin tema parlarem? Toca de secció... Donar la benvinguda al convidat, toca allà. Perquè ara li hem dit que és una secció i li hem ficat hasta nom i tot. Sí, és veritat. Això és nou per avui. És que hem estat preparant moltes coses aquesta setmana. Avui hem fet guió. Hem treballat moltíssim. Gairebé omplim una pàgina, fixa't tu. Sí, aquest cop... I sense tants espais com l'altre dia. Sí, l'altre dia vam fer trampes. Bueno, jo ficava doble línia d'espai perquè així ens com els deures del col·le, el treball del col·le. Word, que fiques a l'espai interlineado... Interlineado 2, i així sembla que ocupis més, doncs... Exacte. No, però avui Déu-n'hi-do, Ojo. Està perfecte. Hasta tenim aquí, ens hem preparat unes preguntes i tot, perquè el convidat pues, haurà de passar l'examen. Si hem començat aviat, avui a l'hora de sopar ja estàvem picant pedra, en plan... És veritat. De què parlem avui, què farem... Això ho podeu saber si ens seguiu a les xarxes, que us adonareu si anem a sopar o no. Sí. Perquè com que pengem el que mengem... Sí, perquè... Nosaltres encara vivim en aquells macos principis del 2000 que tothom feia fotos del sopar,
el plat de que menjava... Home, jo no sé si és principi del 2000 o 2010, això, Jo crec que Instagram ho van inventar el 2010. O No, el 2010 ja estava més que inventat. Crec que el 2000 encara hi havia els Spice Girls. No, home, no, les Spice Girls són del 97. Bueno, Mira. per allà. Bueno, va, no ens enrotllem tant. A veure, no exist... És que... Anem a estrenar secció. Sí? I a la vegada, quan diguem el nom de la secció, doncs, donem la benvinguda al convidat d'aquesta nit, perquè va tot junt. Evidentment. Així que un fort aplaudiment per la secció i el convidat d'aquesta nit. Avui fem un brindis amb Monstro Errante! Els forts aplaudiments que tenim. Bueno, ja saps que nosaltres treballem una mica... els aplaudiments en llauna. Bona nit, com estem? Monstro Errante. Salut. Sí, és un clàssic. La primera pregunta, que no està en el guió, però li havia comentat al Jordi que te la volia fer. Sorprèn-me? No, si no et sorprendrà fer-ho. No. Li deia, li haurem de dir que faci la frase o els sons que normalment fa servir per provar el micro. Això... A veure... Banana. Banana. M'encanta. És que, de debò, Com a monstre Què ha estat que això? soc, els Minions també són monstres. carai. Amb això. Minions són aquests groguets, petitons... Exacte, els humans teniu un nen interior, jo tinc un Minion interior. Mira, ja està. Saps que bé? Meravellós. És que jo, quan vaig a veure els seus concerts, no arribo tard i ja veig com comença el primer tema, no. No, tu vens Arribo a veure la prova de so. A l'hora que obren ja està fent cua. Exacte, inclús a vegades l'acompanyo. Sí. I llavors m'encanta veure com fa el banana. Sí. De fet, m'he arribat a trobar de participar en un micro obert, oblidar-me de fer la prova del micro, perquè total, ja estàs allà, tothom l'ha provat i ja saps que funciona, i està a punt de baixar de l'escenari i que algú em miri des de baix. Home, T'has deixat alguna important. Banana. Ara. És que si no és un concert del Monstro Errante. No, Clar. no he passat per l'escenari si no he dit banana. I ara que dic això d'un concert, torno a fer una pregunta que no està en el guió. això ho hauria d'escriure, a veure com... Fas concerts o recitals? Perquè hi havia el Lluís Llach que feia recitals en lloc de concerts. És que Lluís ja... Jo faig el que em Respecte. El que pots. Sí, jo grunyeixo. Bueno, ell també fa el que pot, Lluís ja. Sí. Vull dir, ell feia el que pot. Ara ja sí, pobret. Sí, ara fa el que pot. Ara fa el que pot. Pobre. Encara com no està a la presó. No, o sigui, no parlo malament... Vale. Sí. No, ho dius per el seu activisme polític. Sí, no parlo malament actual. Vale. Sí, m'agrada molt l'Ítaca. Vale. A mi com quan em toca l'Ítaca m'agrada molt l'Ítaca. És que m'he quedat una miqueta a quadros ara, No, saps? jo dic, pel seu Hòstia, què he fet? Tan malament canta. No, home, no. El seu activisme polític. Vale, no, sí, no, clar, és que avui en dia és arriscat. I per què porta gorro a l'estiu? També s'ha de dir. Això sí que s'ha... Mira, És una horterada. Això sí que hauria d'estar prohibit. Això i ulleres de sol a l'interior dels edificis Per l'amor de Déu. hauria d'estar prohibit. Si t'està veient, que subscrigui el canal. Si ens estàs veient, Lluís Llach, subscriu-te. I posa-li la campaneta, que així en sabràs quan sortim en directe. Bueno, en fals directe. Molt directe. Ostres, tu. Què, entrem en matèria? Anem a fer-li una entrevista com demanen a aquest senyor que ha vingut aquí avui? Ens hem preparat moltes coses, doncs hem d'amortitzar. Doncs va, vinga, llancem la primera. A veure, Tu en tens Monstro alguna Errante. cosa? La meva lletra. Pensa que jo desxifro manuscrits del segle XII, sí. vull dir, això s'entén. Comparat amb això. Crec que gairebé podries entendre la meva. Sí, s'entén. S'entén bé, tu l'entens, no? S'entén bé. Jo l'entenc. El que no sé si els oients, i ara us ho dic en sèrio, us entendran a vosaltres, perquè parleu molt fluixet avui. Hem de cridar més, sí. Hem de cridar més. Sí, perquè Vale. ja us poso el micro a vosaltres, perquè jo sí que crido un muntó i quan, Sí, això és un problema que tenim. No tenim pressupost, hem de compartir un micro a les 3 persones. Llavors, jo quan estic muntant, clar, pujo el volum perquè se t'escolta a ti, però després a mi se m'escolta un muntó. Sí, no, això... I no tenim pressupost ni per tenir un programa que ens equalitzi. Va, fem-li una pregunta que ha vingut per alguna cosa. Hem dit que parlem dels esquimals. Per tant, et volíem preguntar què n'opines tu dels esquimals? Quin concepte en tens d'aquesta bona gent d'allà Bé, de fet, d'allà al nord? fins on jo sé, se'ls diu inuit, no? Sí, senyor. Bueno, inuit, no sé, esquimals, inuits... Sí. Jo a l'escola eren esquimals. Després ara els hi hem dit inuits, no ho sé, però... Han reivindicat ells que se'ls digui així, em sembla. Sí. Jo, al poc que en sé, vaig fer un treball d'antropologia social i cultural comparant la cultura inuit amb els samurais. Els samurais. Sí, i del poc que recordo és que cap dels dos tenia una paraula per dir adeu, com a tal.
i que comptaven molt raro. Estic flipant. O sigui, no diuen... No per la informació que he donat, Sí, la paraula més similar per dir adeu era algo així com vigila, no et donguis un cop de cap al sortir de l'iglú. Sí, en japonès els samurais normalment s'acomiadaven dient, qui ets... com era? Hòstia, volia dir així, vés amb cuidado, Era... Hòstia... Qui ets aquest? No. Hòstia, ja ni me'n recordo, fa temps que ho vaig llegir. Qui ets... No me'n recordo ja. O sigui, deixes una frase en japonès? No, et podria dir una frase en japonès, però volia dir aquesta i ara no me'n recordo ja, tio. Qui ets aquest? No me'n recordo. Bueno, és que fa molt. L'havia fet servir per firmar algun còmic. Mira, com a dedicatòria. Mira que bé. Qui ets aquest? No. Qui ets aquest? Algo així. Era un moment, però això que ha dit... Clar, no, això que et deia. Que he flipat no per el que he explicat, sinó que avui que parlem d'esquimals tenim aquí algú que ha fet un treball sobre esquimals. Home. El vaig fer quan era jove. Gaire. Bueno, però... Ja està més informat que tu i jo. Això per això descomptat, si nosaltres treballem la ignorància. De fet, vaig llegir un... No, perdó, no vaig llegir el llibre. Vaig fer un treball comparant dos llibres que no havia llegit cap dels dos. Però d'un havia vist la pel·li feia 10 anys. I la peli com era la peli? La peli sortia Anthony Quinn, fent d'esquimal. Havia llegit l'Anthony Quinn, és el Zorba l'Anthony Quinn. Exacte. Perquè havia llegit... Això millora per moments. Però havia llegit la Celestina a l'escola i la Celestina versió pel·lícula era gairebé pornogràfica. Sortia la Penèlope Cruz. Home, però això és com si et mires tirant-lo blanc, també podries fer-lo també gairebé pornogràfic, No, però tirant-lo blanc, podries no fer-lo pornogràfic. El llibre ja és pornogràfic, tirant-lo blanc. Però la Celestina no és pornogràfic. Pornogràfic no és. Home. Sutilment suggerent. Home. Les pomes d'Armazenda, vull dir, que t'hi digui, No sé. Però no diu les pomes, m'entens? Ja. Sí, però... I tirant-lo blanc, diu. Ja. Sí. Però... No, va. Que pareixen unes pomes en plànol, però... No, clar. A veure. Ja no sé per on anem. Bueno, la teva opinió dels esquimals ha quedat clara, que és molt favorable. Són tan interessants que has pogut fer un treball d'ells que era per a la universitat. Sí, basant en un llibre que no havia llegit, escrit per un antic pilot de Fórmula 1. De Fórmula 1? Sí, no sé. Veus com millora per moments? Un pilot de Fórmula 1 es dedica a fer llibres sobre inuits? No ho sé. Per què? L'altre llibre era escrit per una antropòloga que defensava que no es pot fer antropologia a distància, que s'ha de fer sobre el terreny, però el seu llibre va fer sobre el terreny de la distància, perquè clar, a la Segona Guerra Mundial no era el moment d'anar a Japó a fer un hola, soc antropòloga americana i vinc a estudiar-vos. Sí, adequat, molt adequat. No era un bon moment, no? Això és com si ets jueu i decideixes anar a fer un estudi sobre forns a Alemanya, saps? Vull dir, no has acertat. No recomanem. Ai, va, que ens en anem. Has conegut mai un esquimal, però? No. T'agradaria conèixer un esquimal? Sí, però gràcies. Jo crec que a tothom li agradaria, la veritat. Posa un esquimal a la teva vida. Sí. Ara que està tan de moda l'Ikea i aquestes coses, aquestes gent són de per allà al nord, també. Home, però és un altre nord. Sí, Bueno, a veure, un moment, el que hem vist a la Wikipedia deia que estaven també al nord de Finlàndia i cap a dalt d'Escandinàvia. Sí, bueno, clar, Finlàndia Suècia, Noruega. I anaves tirant cap allà, que també estaven a Alaska, al nord de Canadà. Sí, com clar, al final de la Terra, com tot és un plan... És que està més a prop, clar. Està més a prop, és un fet objectiu. Per tant, sí, està una mica més amunt de Girona. Una mica més amunt de Girona. Sí, aneu, sí. Hòstia, però Déu-n'hi-do, Alfred Carda també allà... Sí, entre Figueres i el Pol Nord. Hòstia, pues... A la Junquera, cuidado, al tanto. Sí, tenim més preguntes. Clar que tenim més preguntes, el que passa que aquesta... A veure si la puc pronunciar correctament. És complicada, aquesta. Tu et veus capaç de pronunciar-ho? Si entens la teva lletra? Sí, però sembla breu, això, Què opines del catall? Com? Catallac. Catajac. Això, o catajac. És que clar, dos jotes en inuit com es deu pronunciar? Clar, depèn. Per exemple, en lituà la jota és com una i, catallac. Però clar, aquí no sé, vull dir... Haurien d'haver-ho posat en el Google Translator. A veure com ho pronunciem la senyora aquella. La senyora aquella. Sí. Que diem senyora, però és que és un robot, no és una dona. Bueno, però també té dret a ser senyora. Sí, però és una dona que va gravar cada síl·laba. No, és un robot. És una robota? No. Home, sí, ara és robota. Sí, no, clar, és robota. Robote, acabat també. Robote. Que no sé quina església vaig veure, que ara volen ficar Déu, sembla que és l'anglicana, que volen que Déu sigui el gènere aquest de la E.
que acabi amb l'E. I quan faran les misses, No, pues, doncs ho jo estic en modificaran. contra. Estic en contra. Va ser molt surrealista. Perquè jo sóc fan de Kevin Smith i per tant per mi Déu és una dona. I negre? No. No. No perquè no vulgui jo. Ah, vale. S'ha quedat aquí com no. Cuidado, No, no, no. Vale. Perquè és Alanis Morissette. Home, irònic. Déu és Alanis Morissette i si no, mireu-vos Dogma, una pel·lícula de Kevin Smith on surt és el com es diu el que fa després Daredevil, el Ben Affleck i Matt Affleck Damon. és el de... Ben Affleck Sí. i Matt Damon, El de Will Hunting. tu has vist Dogma, no? Sí. És brutal. I allà Déu és Alanis Morissette. Bé, durant una estona també és un vagabundo. I què s'ha fet aquesta dona? Alanis. O sigui, als 90 era com la diva, la gran diva de la música contemporània. Però jo fa des de... l'he vist Clar, mai però és més. que al ser contemporània, doncs ara que ja no estem als 90, ara ja... La pobra dona, clar. Ara és clàssica. Clar. Sí, ara és un clàssic. No seria moment de que ja ens canviessin el nom de l'època en la que estem? Ara estem... Perquè clar, hi havia, després de la moderna, l'edat moderna, venia l'edat contemporània, Sí. A veure, però és jo que crec portem molts anys ja a l'edat sí. contemporània. Jo crec que... La postcontemporània. Sí, jo crec que després del Covid, de la guerra d'Ucraïna, tot això és un canvi d'època. Això ha de marcar un canvi d'època segur. Doncs ja toca. Rotllo, Com li diran ara? No sé si vull saber. L'última era. Sí, La penúltima era i no cap a sé. casa. La penúltima era que hi cap a casa. L'última edat i cap a casa. Va, no, perquè bueno, no- t'expliquem. El què opines del Sí, cata... explica-li què és el Què opines del catajac, catajac? Catejar. Sí. Nosaltres sabem que ets un cantautor, Sí. i llavors hem pensat, home, doncs potser preguntem-li coses de música. Clar, Que nosaltres no en sabem gens de música. hem hagut de buscar al Google si els esquimals tenien algun gènere, Com les sardanes, doncs... Sí, què tenien ells? Es veu que Sí. catajac o... Ho posarem aquí escrit perquè els també se'ns entenguin el que estem intentant pronunciar. Que a més, un moment, que el seu alfabet eren lletres raríssimes, com uns símbols molt estranys. Jo, veus, no he arribat a veure l'alfabet dels... Sí, eren unes imatges, bueno, com uns caràcters molt estranys. Per tant, no sé si el... Bueno, catajac seria com... Vés a saber com es Vés a saber pronuncia com... Sí, I és un cant que es veu que ho fan, que eren... amb la gola. Oi que sí? Era com molt cultural de... Sí. I ho cantaven dones, al vídeo que hem vist. Bueno, però... Perquè en aquell, bueno, clar. No, però jo crec que era bastant... En plan... Però vull dir que Feien deuen bastant cantar els tant dones. homes com dones. No ho sé, Bueno, O sigui, estem preguntant-li què opina d'un gènere que no en tenim ni puta idea. Però, bueno... Amb il·lusió. Que A veure. si vols saltem una altra pregunta. Perquè Saltem. aquesta era... A veure, és que volíem dir, va, que sembla que ens hem documentat, no? Anem a... Sí, Què els agrada? Us heu documentat... Lo just. Lo just. Exacte. Malament. No ens enganyem. Ens hem documentat però malament. Sí, perquè n'hem passat de Google, vull dir, no. Si Google no ens ho explica millor no és culpa nostra. No. Vull dir, és que, joder, Google. Això. Home, ara que la intel·ligència artificial aquesta està de moda, podríem haver preguntat allà. En el xat aquell, xat GTP, no sí, sé què. això que fan els nens del treball de col·le, hauríem d'haver No, preguntat allà. els treballs del col·le es fan al Rincón del Vago. No, ara ja no, Ja no existeix. Ara ja no, això Ja no està mort, existeix? Ja no existeix ni el està Patata caput. Brava. El Patata Brava tampoc existeix. No, Va sortir abans que el Facebook, era el Facebook de Catalunya. però això són... Jo quan tenia un professor nou, anava a buscar el Patata Brava a veure quina veure, opinió quines- tenien d'aquest home, Sí, clar. sí. Clar. És que, però és que era com un Facebook, era una barreja entre un foro, un Facebook, era una xarxa social És que mira que què et molava dic, molt. Jo crec que sóc l'última generació que ha sabut que és el Patata Brava. I ara el meu germà que comença a la universitat ja no sap ni què és el Patata Brava. Clar. És que li parlo xino, tu tampoc ho saps què és, vull dir... Però Patata Brava ja no... Era meravellosa les frases mítiques dels professors. Sí, la secció aquesta com... Clar, sí, sí, sí. tu tenies un professor increïble. nou i deia, quina és la més grossa que ha dit aquest professor? I la buscaves. O la frase repetitiva, deia, fixeu-vos, sempre repeteix o acaba les frases amb Sí. les coletilles. Sí. I les tenies en allà, era... Bueno, és que haurien de reobrir-lo, que el Zuckerberg ho compri. Sí. El Bezos no, no perquè sé llavors dir-te, baixaran les accions. Vale, també. Com es diu l'altre, el pillat aquell que allà... El de Twitter, com es diu el de Twitter? Ara és el Bezos. Ah, no? Aquest, No, és l'Elon aquell. Musk. És el Musk. Jo no volia el Bezos, jo volia el Musk, que és el que compra coses i baixa Compri les aquest i, accions. Sí, bueno... sí. No, el Bezos no, perquè no podem dir res dolent del Bezos per si algun dia estem a Twitch, a la plataforma Lila. Perquè és el propietari. Ah, és propietari. Sí. O sigui, té coses aquest home. Home, té això, no, té Amazon i Twitch. Té tot menys cabell,
Això no en té. Hi ha algun problema per no tenir-ne? No, Pregunto, sí, Pregunto. Vaig pel camí, Vaig pel camí. Va. I simpatia tampoc en té, Perquè he vist vídeos seus parlant i té menys carisma que una pedra, Això t'ho dic, Va fallar la tirada de carisma. Li va fallar. Va, aquesta és més fàcil. Sí. Com si fos un examen, saps? No has de provar, no et preocupis. No, de moment no hi ha cap convidat que hagi aprovat. No, segur que no. Ostres, tu. Portem 3 programes i encara hem oblidat l'entrevista del primer. Sí, és que... Com a cantautor. Perquè recordem que avui l'entrevista és a un cantautor. A veure, sé que quan vam fer el primer programa vam dir intentarem no portar sempre músics, vale? Però què passa? Que és que a partir dels 2000 hi ha més músics que ciutadans. Sí. No parlo del partit, que llavors era fàcil, però vull dir... que és que surten cantants per sota les pedres. Però un dia en parlarem de Ciutadans, No, tio. Té un amic pròxim a Ciutadans, un amic, no, amic és molt dir amic. No? Hi ha un conegut d'aquest bar en el que estem rodant, que no direm l'horari en el que ho fem. No, ni direm el nom d'aquest conegut nostre? No. No el direm. No el direm. Encara que sigui una consonant muda, no direm el nom. Que és un dels fundadors del partit. No, home, Estem creant molt hype. Tant com a fundador, no. Bueno, ell va dir això. Però de la secció local. No, ell ens va dir que era ideòleg del partit. Ideòleg sí. Ha intentat... O sigui, a veure, és igual, Es va dir això. Sí. El senyor aquest... Estem parlant d'un saps tio qui que és, tu? el seu nom no direm que és una consonant muda. És igual. Vale? Anàvem per... Sí. Aquesta pregunta. Vull preguntar-li, sí, això. Sí, com a cantautor. Sí. Tu que hi entens del tema? Nosaltres no en tenim ni idea. Pregunta-li. Li pregunto jo. Sí. Si un, costa molt pronunciar, inuit. Si un inuit es volgués fer cantautor de Katajac, És igual, de música normal. No cal Katajac. quins consells li donaries? Doncs jo crec que és un gènere molt apropiat per un inuit. Són gent que viu en general en comunitats molt aïllades, molt lluny els uns dels altres. Per tant està molt bé perquè tu intentes formar una banda de rock quan el resta de músics estan a centenars de quilòmetres. I a més, si tu ja tens intenció de ser cantautor, també has d'assumir que no tindràs públic. Així que està molt bé. Com deia la gran cançó d'Antònia Font dins d'aquest iglú. Sí, tan trist, tan descongelat. No m'esperava això. No m'esperava. Sí, clar, havíem pensat, com a cantautor, li fem aquesta pregunta, però volem dir, realment a qualsevol persona que es volgués fer cantautor, quin consell li donaries? Però és que m'has matat, m'ha encantat. Sí, ens esperàvem un confiança en tu mateix... Si confies en tu mateix no et fas cantautor, et fas estrella del rock. També és veritat. Clar. Per ser cantautor no cal tenir ego, com per ser estrella del rock. Exacte. Home, ni per ser... Si tingués ego seria saxofonista de blues, no cantautor. Ja en coneixem algun, Em podríem fer algun d'això. Un saxofonista? Sí, home. Si voleu que portem algun saxofonista, poseu-ho en els comentaris. I se m'apaga el llum, això és que és fantàstic. Això és meravellós, meravellós. Va, anem a les preguntes sèries. Va, Sí, deixem les conyes aquestes. Comencem des del principi. No, ara hem de tornar-li a preguntar què opina dels festivals. No, des del principi a principi. Des del principi de l'origen De tot. de tot. Per què Monster Errante? Explica'ns per què. D'on ve aquest nom? Origen múltiple. A tu no t'ha sonat això d'origen múltiple, a ell sí. Ve de diverses fonts, diguem-ne. La font original, el motiu original pel que jo tinc aquesta combinació de paraules al cap, és una carta de Hero Quest, que era la carta de Monster Errante, que a mi com a malvado brujo m'encantava jugar, que és la carta de t'apareix un monstre mentre estàs buscant un tresor i t'ataca. Vale. El dibuix m'agradava molt. És un joc de cartes o d'ordinador? És un joc de taula amb cartes i amb figures. Vale. Llavors existeix el Munchkin, que és un joc de cartes, que és paròdia de jocs clàssics de taula i de rol, on també hi ha la carta de Monster Errante. En aquest cas és una paròdia del dibuix de Hero Quest, que a la versió espanyola surt amb un cartell indicant Teruel hacia allí. En aquest cas és un monstre que s'ha perdut, no és un que va vagant
buscant víctimes, si no és un que s'ha perdut i va estar fent autostop. Jo seria una mica més el segon que el primer, segurament. Més que buscar víctimes, em busco a mi mateix i m'he perdut pel laberint. Pel camí, clar. Sí. I per mi simbolitza una mica el monstre, és en gairebé totes les pel·lícules de, no sé, fins a Tiburón. Tiburón és una pel·lícula sobre un pobre ésser que, degut a la pesca invasiva, no troba menjar i s'ha d'acostar a la costa, que és més perillós per ell, i s'alimenta d'unes bestioles humans, no sé què es diu, i llavors se suposa que és dolent. Ell només està intentant sobreviure. Sí, sembla el dolent a la pel·lícula. No sé, és com... o Alien, no? Perquè l'Alien és dolent, a veure, està... El pobre, algú apareix per allà, ell intenta continuar amb el seu cicle reproductiu i amb el seu cicle vital, i de cop se l'emporten amb una nau, i l'arrenquen del seu hàbitat. I és el dolent, és com, per què? El que és diferent és el dolent. És que no és just, lo d'Alien és veritat perquè és una interpretació que no es fa gaire, però és que no és que ell hagi vingut a tocar-nos els nassos. No, hem anat nosaltres fins on estava ell, el seu planeta. I a sobre l'arrenquem d'allà. I a sobre és el dolent, dius, ostres, però només s'està intentant menjar? I reproduir-se. I a més, no es menja pas a pobre gat, només es menja els humans. Té criteri, clar. No és un salvatge. No, no faltaria. Els gats no, sisplau. Sap el que té bon gust. Els gats també són mascotes dels déus. Sí, l'Estanislav estaria molt d'acord. L'Estanislav no, Popov. No, el nom era Stanislav. No, Cristo Popov. Popov. L'he fet rus de copa, broma. Ai, Déu meu. Jo ho sé perquè avui aquesta tarda estava muntant el programa. Perdó. Si ens veiem, disculpes. Segur que ells ni saben de què parlem, perquè clar... Va, més preguntes sèries, que si no se'ns en va el temps. Se'ns en va, sempre se'ns en va. Sempre. Pregunta... Sí. Incòmoda, potser. D'on treus inspiració per escriure les lletres? Com a cantautor, sempre tens una font, algú que et dius, ostres, escriuré d'això. La vida. La vida, no? Sí. Moltes de les lletres surten de frases soltes que se m'han acudit, de situacions concretes que he viscut. A vegades hi ha lletres que surten en 5 minuts, i tens una idea i una melodia i comences a composar i et surt tota la cançó i està acabada i no l'has de tocar mai més. Hi ha cançons que he trigat mesos a fer-les, potser perquè m'he quedat encallat i llavors he estat donant voltes. Hi ha cançons que primer he volgut fer una cançó sobre un tema i llavors he anat buscant idees. Hi ha vegades que se m'ha acudit una frase i de cop vas filant i et surt una cançó i dius, ostres, i ara? I hi ha cançons, això és molt curiós, que primer les he escrit i llavors les he entès. T'anava a dir. Llavors, en resum, quan crees un àlbum o una cançó, no deixa de ser autobiogràfic. Sí. Però ara m'estàs dient... No necessàriament biogràfic. Autobiogràfic. Puc escriure una cançó sobre una situació que ha viscut una altra persona. Però ara m'acabes de dir que en algun cas pot ser que quasi com predictiu, perquè dius, l'escrius però després l'entens. Això vol dir que has viscut alguna cosa que després dius, calla, que el que vaig escriure... Sí, m'ha passat més d'una vegada escriure una cançó i no acabar-la d'entendre i llavors viure la situació i dir... si vaig escriure d'això, que encara no havia viscut. És que sobre això parlava aquesta cançó. A veure si ets meitat cantautor, meitat pitonissa. Cuidado, És que això els monstres ho tenim. Vinga, va, seguim, que se'ns en va d'això. Sí. Com a cantautor, com a músic o com a persona, suposo que normalment tens algun projecte, alguna cosa en ment a fer o acabes de fer... Sí. Què ens vols vendre? Exacte. Què vols que difoguem? Jo veig moltes coses ara mateix. Endavant. Llibres, diaris, revistes, material de papereria, de belles arts, discos. Fins i tot els meus. Ara els oients... Ara els oients deuen estar pensant, però si és cantautor, què fa venint tot això, no? Sí, explica'ns això, perquè no... Perquè ser cantautor és un vici car. És un hobby car. Seria més econòmic, en lloc de ser cantautor, ser jugador de futbolí. Potser cobres més i tot. Bueno. Que hi ha campionats que guanyes una pasta, Això... Com a mínim gastaria menys en instruments.
Sí, això és segur. Ser cantautor és car, fer un disc és molt car. Caríssim. I es veu que hi ha gent que viu de la música, no ho sé jo. Algú deu viure de la música, no? Sí, ho diuen. algú, ho diuen. sí. No sé, no. Però ser cantautor i viure de la música és És complicat. Complicat, Sí. Tot això té un disc, vull dir que si busqueu Monster Ranter trobareu el seu disc. Sí. En Spotify està. Hi ha les plataformes aquestes. A la Lila no. A la Lila encara no. Jo la Lila no sé quin és, Sí. Ja t'ho explicaré. Ficat perquè jo em diu la Lila i jo No sé, jo. Clar, com que... Jo amb els colors, no. Parleu de plataformes liles i jo penso en el 8M. Bueno, així... Oh, és veritat. Llavors, Però- diguem que com a cantautor Sí. és algo molt car i has muntat un altre projecte. Sí. Vale, explica'ns aquest altre projecte. Va, jo com a cantautor, a part de soc Monster Ranter, també tinc un projecte de botiga tant física com virtual, Sí? que és el Cau Errant, la botiga física, i El Cau la Guarida Errant. Errante, El Cau Errant i la Guarida Errante. Exacte, que està tot lligat d'alguna manera al Vale. mateix projecte, i de fet és un quiosc, llibreria, papereria del barri de tota la vida, que el porta des dels anys 50 Meravellós. funcionant, i que ara el porto jo, i una pàgina web on difondre material autoeditat, tant doncs, de cantautors, poetes, artistes, gent de mala vida. Sí, en general. no, això... Pobres. Això... Sí, gent que decideix fer alguna cosa però Sí, no sí. pot viure d'aquesta i... No, si et surts una mica del camí establert ja... Clar, si no vas a treballar a la fàbrica estàs acabat. Aquí vas a parar, sí. Aquí vas a Vas al parar. laberint i ets un monstre. Aquí a Sabadell, si surts de la tèxtil, ja... Aquí estàs. Exacte. Sí. Bueno, doncs ja per acabar l'entrevista, perquè ja s'acaba la primera part del programa, últimament se m'està fent molt curt el programa. És que jo crec que, mira, saps què et dic? Des que comencem a preparar els programes, estem una estona preparant-ho i sembla que passi molta estona i després com la proporció d'estona invertida en preparar-ho i la proporció d'estona que ho exposem, hi ha molta diferència. Em sembla que passa tot molt ràpid. Sí, no sé, és que portem ja 30 minuts i encara no hem acabat. I jo volia fer l'última pregunta, que és aquella de que Home, llavors el juny, Sempre la fem a juny-juliol... És una pregunta que li fem a tots els convidats, Cada moment... com si n'haguéssim portat molts ja, N'hem ets el portat un. segon. Nosaltres al juny farem una revisió del que hem fet durant tots els programes, Sí. entre altres coses que ens ha passat amb els convidats, no? I una de les coses que mirem d'ells és quants seguidors tenen a Instagram. No cal que ho miris ara, jo ja m'ho he apuntat. Nosaltres ho ensenyem i el que esperem és que el juliol, quan fem l'últim programa de la temporada, a veure si gràcies a haver vist el nostre programa, i això és molt pretensiós perquè Sí, com si algú veiés el nostre programa, saps? Sí, comencem per aquí. Va, que el que volem és que si algú ens veu doncs t'ajudi i ens segueixi. Vull dir, prou feines tenim que ens segueixin a nosaltres, no? Però vull dir, és igual, ho hem d'intentar. Nosaltres tenim esperança. Esperem que no et baixin. Això és el que ens preocupa més. Sí, jo tinc una tendència a perdre seguidors a Instagram. Ojo. important. El Nico va dir el mateix El Nico, que va venir primer programa, va dir el mateix, que li estaven començant a baixar. Sí. A mi m'han baixat sempre, i és que Instagram no és el meu. Clar, ets més de Twitter, no? Sí. Bueno, doncs busqueu també Sí, a Twitter, però nosaltres el que parlarem és d'Instagram, perquè... Més fàcil, més senzill. Exacte, En realitat és més senzill. per nosaltres. Actualment tens 752 seguidors. Molts bé, em no? sembla. Molts et semblen. Bueno, ja en tens més que el programa. Sí. Nosaltres avui Tens- teníem 14. Anava a fer la resta, però ja no. 14, no, 15, que mentre estàvem fent el guió, un ens ha seguit. Mira, veus? Sí, és veritat. Que de moment només ens segueixen col·legues perquè el programa... Recordeu que això no és en directe, per tant, estem gravant que encara no m'ha publicat ningun capítol, ningun programa. No, de fet no. No. Fins Això aquí... és un handicap. O sigui, això és complicat. Sí. Total, que tens 752. Nosaltres, el juliol, Sí. volem ja la veure que ja temporada. hagis arribat als 1.752. Sí, jo crec que a mi el mes... Sí. Sí, no? Això en una tarda ho faràs, Clar. Pim-pam. Una tarda... A Twitter sí que en tinc. A Twitter en tinc uns 5.000 i alguna cosa. Collons. Veus? I nosaltres mirant Instagram. Hòstia. Hem de fer Twitter, Tenim Twitter. Sí, No Twitter. ho hem anunciat mai, però tenim Twitter. Ostres, que bé. Mira que bé. I com que no ho han anunciat mai, que ho busquin. A veure què busquen. Perquè, clar, recorda que el nostre Instagram i el nostre TikTok, per exemple, no es diuen igual. No?
No explicarem per què. Donarem una és història pista molt que és llarga, un té el nom del programa i l'altre de la productora, que la productora som nosaltres dos. Sí, no. Però volíem ficar-hi un nom perquè així quedarà guai. A veure si endevineu quin és el Twitter. No hi hem publicat res, Ja. No hem publicat res encara. A Twitter no. Ostres. Què publico? És que només allà és escriure. Sí, no, i si no et discuteixes amb ningú no queda bé Twitter, Twitter has de Vols portar-lo tu, Twitter? Si vols, sí, però no tinc Twitter jo. O sigui, jo vaig fer el meu Twitter amb el meu nom, per si mai em feia famós. Això ho he fet jo amb tantes xarxes Clar, socials. perquè ja tingués M'he el meu registrat nom. a tantes xarxes socials per no fer-les servir. Perquè ningú Això podia usar el meu nom. El 2013, poder, el 2012. No, estem parlant de fa... No, jo, clar, vull dir... Fot 10 anys. Doncs ja farem servir Twitter d'alguna manera. Sí, ja algú ens acudirà. El que dèiem, ara mateix aquí davant els espectadors, no els oients em sap greu, no heu vist una imatge en el que es veia l'Instagram de Monstro Errante amb els seguidors i tal. Però per als que ens esteu escoltant només, perquè ho feu des d'unes plataformes on no hi ha vídeo, direm que el seu Instagram és, me'l pots dir tu? Monstro Errante. Monstro Errante, tal qual, Sí. Monstro Errante, sense espais ni merdes. Ai, Exacte. quina que mal parlat soc. No et preocupis. Déu et Bastant perdona. fàcil. Gràcies. Doncs res, fins aquí l'entrevista, Monstro, espero que t'ho hagis passat bé. Sí. S'ha fet molt curtet. Ha passat molt ràpid. Sí. El que em sap greu és que, clar, dius, ostres, porto tota la nit aquí esperant per una entrevista que ha durat 20 minuts. La vida. Bueno, Nosaltres et convidem a tornar quan vulguis, i tant. Més faltaria. com si vols venir algun dia de públic. Nosaltres no tenim públic, no està obert al públic, però com ja vam explicar en l'anterior setmana, Era la setmana. Era la setmana passada? sí, la setmana passada, tenim aquí un col·lega mirant el programa. Quina manca Sí, de sí, respecte sí. cap al públic objectiu que tenim. No, això ho estic explicant. I avui el tornem a tenir, Sí, sí, sí. perquè ens faci d'apuntador. Tu no te'n recordes, però ens va anar corregint. Que no, que això no va passar aquest any, que va passar l'altre. Veritat. Que no us entereu. Què és el que diem? Que si ha tornat, bona senyal, Vol dir que li va agradar estar aquí. O que és masoca. Si no, no hauria tornat. O que és masoca. O que s'avorreix no té molt més. i que fora fa fred i ha dit. Exacte, diu, fora fa fred, jo Que vaig bonic. aquí dintre i ja està. Bueno, nois, merci per haver vingut, Monstro. T'ho agraïm Gràcies a molt, vosaltres, un plaer. Nosaltres ens veiem d'aquí, res, és una pausa que dura segons, Sí. perquè tallem. Però nosaltres fem una pausa una miqueta més llargueta perquè fumem. Perquè no. ens veiem d'aquí una estona. Vale? Fins ara! Aquesta és la penúltima i cap a casa. Jordi, Xivi, que no teniu casa o què? Que jo haig de tancar caixa i netejar, hòstia. Ei, ja estem aquí un altre cop. Què tal? Com ha anat la pausa? Ha sigut ràpida, no? Sí, tant. Rapidíssima. Vist i no vist. Exacte, ha sigut... Bueno, Res, tancar i obrir d'ulls. què anava a dir? Abans d'entrar en matèria, Sí, coses importants. abans d'entrar en matèria, perquè ara ja ha marxat el convidat i tal, i parlarem una miqueta dels esquimals, perquè que es noti que hem fet els deures. Sí, ens hem preparat molt bé avui. Uau, moltíssim. Jo vull fer una fe de rates. Sí. Sí. Perquè segurament Corregis de savis. en els comentaris del programa del dia de la setmana passada ja hauran parlat d'un error Sí, pot ser. d'un comentari que vaig fer. Podria... Però com que encara no l'hem publicat no ho sabem, però de totes maneres jo ja ho corregeixo. Sí. Vale? Més val I- curar en salut. És que vaig dir que el porter del Mallorca, Rui Costa, Rui Costa? i no pot ser. No pot ser perquè... Per què no pot ser? Jo encara no sé per què ningú em va avisar, però jo vaig dir Rui Costa perquè em sonava molt el nom. Però clar, Rui Costa és un davanter. Sí, m'ha arribat a la conclusió... Sí. És un davanter portuguès que havia jugat a l'Sporting de Lisboa, al Benfica... A Milan, també. I jo no volia dir Rui Costa. No, Jo volia dir Roa, Roa. que era el porter argentí del Mallorca, Que és el que va anar... que és el que el dorsal portava el l'1,3. 1,3, que va tenir una vena religiosa... Exacte, que se'n va anar a vendre bíblies. Que anar a vendre bíblies tampoc és que sigui literal. Vull dir, a veure, que se'n va anar a divulgar la paraula... Sí, el concepte és el mateix. Sí, però no va anar textualment Bueno, a vendre... l'important és que no era Rui Costa. No. Jo no sé... Jo És que Rui Costa té cara de traficant de drogues. Per tant, no crec que vengui jo me n'he donat... bíblies. Aquesta tarda estava muntant el programa de la setmana passada i m'escolto a mi mateix i dic sí, perquè el porter del Mallorca és Rui Costa. I dic, no em quadra. Dic, no pot ser.
a mi em sona que Rui Costa no era porter. No, era delanter, era mitja punta, de fet. O sigui, jo estic desconnectat del futbol, però potser no tant. Sí, jo crec que era el típic mitja punta habilidós, amb el 10... I això que ja ho hem dit 1000 vegades que ens inventem les coses. Jo vaig dir que sí, convençudíssim. I que treballem en ignorància, porter del Mallorca... Vull dir, aquí jo vull... Perquè és que n'estic segur... Que algú ens ho dirà. Vamos. Perquè encara no ho sabem. Sí, no, és que... Però què t'hi apostes? És que ens cauran palos per tot De que hi haurà comentaris de... Què diu? Rui Costa no és porter, que ha d'haver Més jugat una cosa, totes les coses que critiquem inexactes no passa de res. Però futbol, si ens equivoquem d'un detallet del futbol i surt algú que està ben informat sobre el tema, ens cauran uns Però palos. què passa? Que els de futbol són els els hooligans aquests intolerants en l'error? Sí. No ens podem equivocar? Sí. A mi m'agrada molt el futbol, però sí, reconec que... Doncs em passo un altre esport. A partir d'ara només parlarem de petanca. La petanca. Vale? Perfecte. Del qual també podem treballar des de la ignorància, perquè... No tant, Estem tu i jo, no sé, no? Home, sí, tu ets el president de... Del club esportiu Petanca Badesenc. Sí. Autoproclamat. Autoproclamat. Perquè no hi ha equip. Perquè no hi ha equip, es van morir tots. Es van morir tots i vas dir, doncs ara el porto jo. Ara el porto jo. I bueno, jo sí que, vale... Tu competeixes. Sí, però a un nivell molt bàsic i... Però competeixes i guanyes, a vegades guanyes. Sí, fer les meves cosetes, però vull dir... que no, això no vol dir que jo pugui dir sí, perquè és que el campió del Mundial de petanca... Segur que és francès. Que existeix. Segur que és francès? Sí, és francès segur. Perquè és que segur. Quina res. No puc dir, perquè és que no ho sé. No em sé ni qui juga a la selecció espanyola de petanca. Vols dir que n'hi ha selecció espanyola? Sí que n'hi ha, sí. Vols dir que n'hi ha? Sí. Mira, hi ha la selecció catalana. Que són els bons? Són els que animem nosaltres? No, però és que és una cosa molt rara. Tornem a canviar de tema, però m'és igual. El meu cosí és jugador de la selecció del País Basc. Però el meu cosí... El teu cosí no és català, el teu cosí? Viu a Cerdanyola. I ell juga en el Cerdanyola, o jugava. Però que el va fitxar a la selecció del País Basc. I dic, com va això? O sigui, a petanca tu pots... Estrany, això, A petanca tu pots fitxar el que et surti dels nassos. O sigui, a la selecció pots fitxar. Mira que el futbol ho han intentat, allò de... Sí, et donem la nacionalitat i així jugues en el nostre equip. No, a petanca no cal. Jo fan. Petanca no cal. Tu vens a la selecció basca. basca. Tu vas néixer a l'Aves, no? Entre l'Aves i Vitoria. Exacte, sí. Pues ja està. I pimba. Però més enllà d'això no sé res més de petanca. A part de les regles i aquestes merdes. Sí. Però vull dir que el que és la part de divulgació de l'esport... Jo crec que, mira, sí, com hi ha revistes que parlen, o diaris, que parlen només de futbol, o molt deportiu o l'esport, haurien de fer una revista que parlés només de petanca. Jo crec que a la gent hi podria interessar moltíssim. Només de petanca? Podríem parlar d'esports minoritaris. No, però de veritat que la petanca... Pensa que hi ha molta gent... Saps que hi ha un canal de televisió que es dedica només a la petanca i retransmet els partits de petanca? 24 hores al dia. No sé si està 24 hores al dia, però els campionats i totes aquestes coses les retransmeteix Petanca TV o Petanca TV, sí. Pues és interessant de veure. Jo, un diumenge a la tarda, aquests tontos que fan pel·lis Antena 3... Tinc companys de l'equip que es miren aquests partits. Home, s'ha d'estudiar el rival, no? Vull dir, depèn de tàctica. Però això no jugaràs mai contra ells. Nosaltres juguem contra gent de barri, saps? Vull dir, aquí juguem contra el Meridiana, contra el Can Anglada, però que anem a jugar contra la selecció francesa, hombre... Són gavatxos. No perquè siguin gavatxos, que també. Però vull dir, també. Jo no jugaria mai contra un gavatxo, quina ràbia em faria perdre. No, clar, és que, hòstia, és que si perds és un problema. No, clar, vull dir, prefereixo no jugar. No, que vull dir que miren partits de gent que representa que són els professionals, l'élite, no? Sí. I està bé perquè si ens veu, aprens. Mira, una curiositat, l'élite són joves, com nosaltres, o estan ja a la... en plan, a la... bueno... el pretanatori, que diria jo. Pretanatori. Estan... Hi ha de tot, diré que hi ha de tot. Per exemple... O sigui, l'MVP, el pilota d'or de la petanca... El bolidor. O sigui, el Messi de la petanca, qui és el Messi de la petanca? Hòstia, ni puta idea. No donen un premi anual, millor jugador de petanca? Segur. Pues ja està. Hem d'investigar qui l'ha guanyat aquest any. Però jo què sé. Bueno, és que si és francès, ja però és que, mira, federíssim francès. perquè et facis una idea, vale? La mitjana d'edat està bastant alta. Sí, supera els 60, la mitjana. No, home, no. En el meu equip potser... El teu equip potser sí, jo els he vist, he vist fotos i crec que... En el meu equip, com tu has pogut comprovar en alguna foto, només som dos joves. Sí. I em considero jo jove. Per això, no? Vale? És que... Però jo he anat a jugar contra els altres equips i teníem xavals, jo què sé, de 20 i alguna cosa, Hi havia un que portaven hasta un xaval de 14 i dic, ja és l'edat que jugui a la competició, però és igual. Aquest està àgil, vull dir que... No.
No estava àgil. A veure, què és petanca? Bueno, però sempre havia tenir més reflexes que els altres, tenir més com... Sí, per esquivar el què? Si és que Bueno, tens és sol... igual, tenir més punteria, no sé. Bé, Tots són habilitats motrius, moviments aquests, així. que hi ha gent jove. Si jo he vist fotos de la Federació Catalana que pengen, i sempre pengen, que potser ho fan també per imatge, però sempre pengen fotos de gent jove jugant. Sí, no, clar. A veure, de cara al màrqueting queda millor, perquè, sí, queda Per molt intentar revitalitzar l'esport. millor. Segurament. Però, bueno, sí que és veritat que té tradició de Sí. que és un joc de jubilats, però no és veritat, eh? No és veritat, no és veritat. No és veritat. No és veritat. Jo he vist gent fumant porros, No és jugant a veritat, la però petanca. al meu equip només juga 2 competicions, la de federada i la dels jubilats. I adivines, jo només puc participar en una. Els jubilats? Sí, exacte. Clar, evidentment. Em fot molta ràbia, no estar jubilat. Només puc participar en una... Oh, ja ho estat jugat, ja. No, però per no poder participar. Home, sí, però... En fi, Bueno, no sé de què estàvem parlant. no ho sé, l'entrevista Però ja l'hem fet. de petanca no parlava. L'entrevista ja l'hem fet, ja podem treure'ns el paper. Jo ja he rectificat la rata... La errada. La correcció, sí. No la rata, bueno, la rata- Però, una errada que jo vaig pujar al carro de la rada 100%, Perquè jo vaig dir, sí, va Rio sumar- Costa. No, però és que a més he vist el vídeo avui que l'estava muntant. Dic, com és que el Jordi no m'està corregint? I mira, Dic, on estava el Jordi quan jo mira estava que explicant això? la primera samarreta de futbol que vaig tenir mai va ser del Milan, que és l'equip on en aquella època devia jugar en Rui Costa. Hi havia en Shevchenko, en Nesta, en Gattuso, Nesta? en Nesta. Però aquest és supervell. Sí, tots... Clar, però jo quan era molt petit, aquests jugaven al Milan. Era el 2000, del 2003, 2002, fins al 2009 van estar aquests. Que hi havia l'Ancelotti d'entrenador. Fixa't tu. No, doncs bueno, que no et vas enterar del que jo vaig dir. No m'ha entrat una merda. Això és el que m'escolta, saps? Sí, no, jo... Bé, és el típic nom portuguès, bàsic, Rui Costa, que pot ser, jo què sé, Bueno, sí, clar, és Nuno que- Mendes, vull dir, és el típic que, nom portuguès. Ojo, que quan jo vull buscar la informació i tal, m'he trobat un altre Rui Costa i dic, ara quin dels dos és? Clar, Clar, n'hi ha d'haver hi ha un molts altre que es Rui diu Costes. Rui Pedro Silva Costa, però que està jugant a segona divisió de Portugal, saps? En el Farense. Bueno, el Farense pot ser un, no sé, pot ser un bon equip això, no ho sé. Home, està segona. Bueno, Dolent i- tampoc és. Dolent tampoc és, exacte. No és el millor, perquè si no estaria primera. Però no és el pitjor. Exacte. No és el pitjor. Bueno, no sé quantes divisions tenen a Portugal. Parlem d'esquimals o què? Sí, parlem d'esquimals. Què podem dir? A Portugal no crec que n'hi hagi esquimals. No hi ha esquimals a Portugal? Jo diria que no estem molt tristos sempre, però esquimals no... I portuguesos a l'Antàrtic? Sí, això segur. Antàrtic o Àrtic? No, jo diria que estan a l'Àrtic, Àrtic és a dalt. Sí, jo diria que estan a dalt, estan a dalt. I hem llegit avui que estan a dalt. Estan a dalt. Estan a dalt, a baix no n'hi ha. No, jo diria que a baix només hi ha pingüinos. Vull dir... I exploradors. Sí, gent d'aquesta que fa treballs de recerca i de síntesi. Trobo que és un treball molt fred. Sí, no, calor no passa. I no suen la cansalada per fer el treball aquell. Jo, dels esquimals, abans de que ens informéssim de coses d'ells... S'ha informat moltíssim, Sí. És que hem anat a la biblioteca a buscar no hem un sigut llibre capaços d'aquests totxos. ni de pronunciar el tipus aquest de música que fan, que es diu Catajac o Catallac o Catallac, vés a saber com es diu. No, però és que compraré un disco d'això, ja veuràs que sonarà, bueno. Ni Va. Vivaldi, ni què dic. Doncs jo el que sabia abans és que a veure si tu en saps d'això. Tu saps que jo em dedico una miqueta a la il·lustració, a l'art i tal, no? Sí. I som una espècie que som capaços de diferenciar doncs, diferents tons del magenta, no? Això és vermell no sé què, això és tira cap a morat, això és magenta, això és el... saps? Sí, Anem dient diferents colors. i els veig Però- tots iguals, sempre. Sempre. Sol passar, Per vull mi dir, tots són iguals. amb els blaus, sobretot passa molt amb els blaus. Els blaus i els verds la gent a vegades els veu iguals, i que si hi ha el blau, l'aigua marina, el turquesa, no sé què. Home, jo de petit em deien hi havia blau verd, i jo per mi el blau verd eren tots. Tots eren blau verd. Jo quan Sabies dic que al blau verd- Japó, torno a marxar-me, però sabies que al Japó no tenien un nom per al verd? És a dir, Li deien blau. sí, Ben fet que feien. o sigui, el blau i el verd li deien igual, aoi. Aoi. Llavors, més endavant, O sigui, li deien aoi. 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 I més endavant es van inventar el nom de Midori pel verd. Midori. Vale. Però no tenien verd. De fet, el semàfor li diuen blau. O sigui, quan es fica en verd, li diuen que està en blau. Vale. Però són els únics, Bueno, als Estats Units és que el tenen blau. És que el tenen blau. Vull dir... No és que li diguin... No, és que està blau. És que està blau, però vull dir, ells, el blau i el verd era el mateix color. Bueno, es pot comprendre. Són colors molt semblants. Bueno,
Bueno, és el que et deia, jo veig... Tu ja en tens més, veig més colors, però no em sé els noms de tots, perquè és de volat, aprendre que si rojo canmio, rojo no sé què, no sé... Jo em vaig quedar amb el cian, que és el que tenen a color, el cian, el magenta i l'altre color. El groc. El groc, color primari. Sí, jo em vaig quedar aquí. Després d'això... Clar, són els colors primaris, en pigment, sí. Els pigments. I els havies de barrejar amb la... amb allò que em sonaven. Amb allò que et donaven, bueno, pots barrejar amb el que vulguis, vull dir. Bueno, no sé, mira, jo no suspenia plàstica, però tenia tot excel·lents i plàstica tenia sempre un notable. O un B. Perquè no dibuixar no... A mi el profe m'amenaçava per aprovar. Sí. Perquè el Notes em coneixia i anem a fer això, anem a fer un dibuix amb no sé quants punts de fuga, no sé què. Ui, punts heu de de fer fuga. una habitació. Això ja no I em venia a mi i em deia, tu si vols aprovar has de fer un carrer. Un carrer. I jo, joder, saps? A tots els hi fica una habitació i jo haig de fer un carrer sencer. Un carrer. I em diu, i si fiques el Superman al mig et ficaré un 10. I li vaig presentar un carrer amb el Superman al mig. Em va posar el 10, eh? Vaig posar el 10, és l'important això. I això que jo mateix li vaig dir, aquí hi ha un error, però és que ja estava cansat. Diu, no, si anava a posar el 10 igualment perquè sabia que ho faries. Però... era com injust, no? Vull dir, jo no puc fer l'habitació, haig de fer un carrer. Més feina. Mira, ara dius això de... Sempre t'ho vaig explicar un dia. T'ho vaig explicar un dia aquí al programa. Tenia un company de classe, una professora que era així molt de la branca, ens va dir, heu de fer un dibuix abstracte. I un company als 5 minuts de classe va portar el full en blanc i va dir, mira, Gisela, això és la creació de l'univers. Li va dir, molt bé, Pol, posa un 10? Posa un 10 perquè és molt bé, però no em fas un dibuix, vale? És magistral. Bueno, així clar, potser la intenció de la profe era tenir-vos entretinguts una estona. Sí, segurament. Tot això ho deia? Sí. Tot això ho deia perquè volia parlar-te d'una cosa sobre colors i esquimals. Vale. Jo sempre he tingut entès de que els esquimals són capaços de veure com 20 blancs diferents i dir-te pels noms. No, és que això és blanc no sé què, això és blanc no sé quantos. I... Això és mentida. Ja hi som. Això és mentida perquè m'he informat molt bé. Veus? És que aquí hi ha el que no s'informa i el que s'informa. M'he informat molt bé, perquè jo també tenia la dita aquesta que els esquimals tenen com moltes paraules per definir el color blanc. I és mentida això. Ho vaig llegir molt interessant. Perquè ara, quan tinc llarg de foc i necessito paper, tinc una revista de molt interessant i cada dia arrenco una pàgina i la foto al foc. I que abans d'arrencar-la la llegeixo. I un dia explicava això, que els esquimals, que tenim la dita que tenen com 100 maneres de dir el color blanc... Però tenen 100 maneres de dir el color blanc o 100 blancs diferents? No, si tenen com... Quan veuen la neu, doncs tenen moltes maneres de dir el color de la neu. No sé si són 100 o 20 o 30 o 50. Però és mentida, no en tenen tantes, en tenen 3 o 4 com tothom. Bueno. I el molt interessant és això, que en tenim molt poques, que era una dita d'aquestes falses. 3 o 4 que en tenim tothom. Quants blancs coneixes tu? És veritat, se'n conec un. Bueno, el blanc grogós i el blanc blanc. No, el blanc cru, el blanco roto, el blanco d'Espanya, que és el que es ven en pot. Sí, el que es ven amb paper de plata, Sí, bueno, sí, els pots són de plata. Sí, aquí intentant cobrir-te les espatlles. I un dia jo estava en un bar y estaban fregando el terra y una va a hacer la broma de mira, ahora que han fregado, ahora sí que se ve que es gris y blanco el suelo. Y le vaig dir, no. No. No es blanco, es color crema. Ja està, van començar a dir. Esquimal. No em van dir esquimal, però es van queixar de que, claro, és que tu ves colores no sé què, saps? O sigui, que tampoc tenim tants blancs, nosaltres. No, tenim... Perquè el color crema és blanc o és groc clar? És groc clar. Per tu és groc clar, Per mi crema és groc clar 100%. Però clar, ja dic jo com fa que veria blau. No comencem bé. Vale. No, vull dir, no. Bueno, doncs tot això és el que jo et puc dir dels esquimals, Sí, perquè és que no... Saber, no sabem gaire res. No sé... És que els esquimals... És que... Per què m'escollim aquests temes? Bueno... Bueno, d'esquimals també hem parlat a vegades, jo me'n recordo de petit, li faré el petó esquimal. El petó esquimal, sí. Que era xocar les dues nàpies, no? Les dues nàpies, sí. Que encara no sé ni per què li diuen així. Jo t'ho dic perquè t'heu buscat, això. Veus com hi ha el que parla de la ignorància i el que s'informa, si és que... No, perquè és un tema que m'interessava.
jo i... També estava la muy interesante? No, això no, però... Això estava pronto, encara pitjor. De debò? Sí, de veritat, sí. És molt trist, però sí. A dir, quan vaig a la pelo em miro pronto, però no és veritat, perquè la meva mare porta a casa i quan esmorzo, pues... A vegades la Vanguardia, a vegades a pronto. Vull dir, vaig tornant. Bueno. I explicaven, em va semblar molt interessant també, explicaven que això del petó aquest que fan nasal, o sigui, que són els dos nasos, jo pensava que era perquè el llavi es congelava amb la saliva. I a veure si es quedaven enganxats. Clar, enganxats, perquè fa molt fred al seu país. Però no, és perquè diu que aquesta gent, com van molt abrigats i moltes robes i tal, es reconeixen per l'olor. Tu, si t'acostes molt a algú... D'aquí deu venir la paraula inu. No m'entens? No. En japonès gos es diu inu. Bueno, com ho sàpiga, jo com en japonès es diu gos. I inuit, ojo, no vingui de... que es fa com els gossos, no? No crec, perquè mira, Japó és una illa allà tancada, petita... Iepa. No crec que els esquimals... No. Home, tenen els ulls bastant rasgats també, Sí, bueno, però... També sospiten, Els esquimals també sospiten. Sí, sempre estan, és veritat, sempre estan com... Hòstia, aquest tio m'està mentint, Sí. Això ho deia el Woody Allen, no? Els japonesos no miren, sospetxen. Sí. I la seva dona és Xina. No, Xina és de Corea, poder. És dona o és filla adoptada? Bueno... O compleix les dues coses? Té els dos, sí. És el pa complet. Es va comprar el plat complet a Xina. Complet. I van portar pel Shein. Així és que ho fan per l'olor. Sí, ho fan per olor. Es reconeixen per la seva... la fragància. Leau de Pyongyang. Però si deuen olorar peix. Segurament. Aquesta gent que menja peix només. Sí, no, verdura no mengen. No, tu creus? Pastanagues no planten. Tu creus que hi haurà algun esquimal vegetarià? No, jo crec que no. És... Home, a veure, tindria el seu mèrit, Però què mengen? Allà? Plantar... Jo crec que no, plantar patates i pastanagues és impossible. Per tant, jo crec que... Sí, quan no mengen gel, només menjo gel, és que jo soc vegetarià. Gelats, sí. No, jo crec que bàsicament deuen menjar peix i foques i coses d'aquestes. Jo el que tenia entès és que menjaven molta grassa per no passar fred. Pues foques, les foques porten molta grassa. Això és com, si t'has fixat, en els països del nord sempre mengen moltes coses que porten moltes calories. Per no passar fred. Que si xocolata, que si sucres, que si... Saps? Allò, evidentment, clar. Omplim-nos de caloria, clar. Benvinguts als lípids i au, a no passar fred. Sí, en canvi que el Mediterrani és més d'oli, l'oliva, el formatget... L'oli depèn de com també... No, però ja m'entens, és com la dieta mediterrània, sí. L'amanida grega... En feta. No ben feta, en feta. En feta, sí. No amfetamines, en feta. No ens confonguem, No confonguem coses que llavors aquí diran és que sou uns drogadictes. No, esteu fent una apologia al narcotràfic, no. No. Mai. No. Temes d'aquests no toquem. No. Què més? És que no sé si parlar dels esquimals. Vull dir, és que... T'ho torno a dir, vull dir... Jo no he llegit res més de pronto, per tant ja no tinc més informació random. No. Jo és que... vull dir... Només sé que viuen en iglús, el qual està molt bé perquè per escombrar és l'hòstia, no se't queda la pols al racó. No? Perquè com que són rodons... Està bé això. Creus que tenen rumbes? No. No, vale, estaves parlant de la que escombra, no? Sí, no la rumba d'en Paret. No, clar, creus que tenen rumbes? Jo me'ls estava imaginant allà a dins l'iglú tots... Garrumbero! No tenen garrumbero. Però a veure... Bueno, la foca rumbera, no? Sí, clar. No, jo crec que hi ha gats aquests, són com... Gats? Saps com aquells bitxos que són com molt blancs, que tenen molt de pèl? Ossos polars? No és tan gros, és petit. Jo he vist imatges del típic National Geographic. Quan esmorzo no miro National Geographic. És el típic animal que és com una mostela o com una guineu, que és com blanca i molt peluda. Sembla un gat també, en realitat. Sí que hi ha uns gats molt peluts i això està cap a dalt. Que es veu que s'adapten molt bé a la neu, saps? Vull dir, això el fred els agrada. Com un linx, com un... Sí, jo crec que és alguna cosa així. És com una cosa allargada, blanca, molt de pèl. És que això que estàs dient, no sé quin animal és. Bueno, no sé, he vist fotos. Ho buscaria, però sí, ha de viure portem ja... O sigui, en 2 programes que he vist, traiem el mòbil cada 2x3 per comprovar. No, és que... Potser n'hi hauria de portar una enciclopèdia, la gran enciclopèdia catalana. Home, realment tenim un ordinador aquí al costat, que passa que em fa mandra connectar-lo a la xarxa, però podríem anar buscant Wikipèdies i coses. Això quan tinguem un equip, saps? Pel Pincarillo ens ho diran.
Exacte, Pinganillo. pel Pinganillo. Ah, que m'estic equivocant. Vale, ja ho diré en el pròxim programa. No, però, clar, si tinguéssim un equip, aquest ordinador, doncs jo el tindria aquí per anar consultant, estaria bé. Seria bé. Hasta podríem llegir els comentaris de la penya, Seria bé. en tenim tants. Bueno, en tindrem, queixant-se de que no vam dir bé el nom del porter. Uf, sí. I segurament també en tindrem algun ara que no hem dit coses correctes dels inuits, perquè és que imagina que hi ha surt molt un- entesa d'inuit. És que és això, imagina que surt un antropòleg o directament un inuit i ens fot aquí canya. Portem un dia un antropòleg. Uf, jo no conec cap jo d'això, No sé on el trobarem, un antropòleg. O per anar a la facultat de Bellaterra, fotem un cartell Fem un programa en el bar de la facultat, No, si ens deixen, per què no? Vull dir... però a aquestes hores no. Bueno, a Bueno. aquestes hores. Com si sapiguéssiu a l'hora que estem gravant. No, però... A veure, a Bellaterra són molt liberals, mai se sap, Podríem intentar-ho. Podríem preguntar, I allà tindríem en directe, en públic. Sí, és per tal d'anar a una classe, qualsevol cosa venen a aplaudir, Ja t'ho Bueno, dic. potser en lloc d'aplaudir ens tiren coses, però... No, No, és gent bona molt maca, són és bona gent molt gent, maca. són gent culta, si han arribat a la universitat és per algú. Exacte. Vull dir, no són plebeyos, No són regalen el... No, la CL no la regalen. No només suspèn un 5% de Catalunya, suspèn més gent. Sí? Un 5% suspèn. Un 5% la suspèn. La CL, sí, tan fàcil que és, aprova un 95%. La vaig fer sense estudiar. Jo també, i vaig treure la millor nota a la comarca. Bueno, jo no vaig ser el de la millor de la comarca. Sí, clar, També et hi dic que havia la competència de la meva comarca és bastant més gran. És també heavy que la meva. Però no vaig treure la millor nota Sí, sí. ni de lluny. Va sortir per TV Ripollesa. Amb el Hussam, el meu company de pis, ell va treure l'altra nota. Amb qui? Amb el Hussam, el meu company de pis, molt amic meu. I ell va treure la millor nota a la fase general i jo sumant-hi les optatives. I va fer entrevista als adjunts. Que guai. Sí, i tant. A mi no em van fer entrevista perquè tampoc era brillant la meva nota, però bueno, just per lo que volia bé. O sigui, no... També et dic que a mi m'han sobrat 7 punts, Perquè jo necessitava un 5 i vaig treure un 12,44. A la meva època també et diré que el màxim era un 10. Clar, jo no era un 10 la fase comuna, però amb les optatives podies arribar a 14. Això jo diria que no. I si era així, ni me'n vaig enterar. Pues, Vull dir, jo sé que vaig treure una nota que em servia. Ja està, si serveix per em vaig entrar... passar jugant a l'ordinador totes les nits abans d'anar a l'examen, que arribava a dormir-me. És el que hi ha. Sí. Vull dir, si és que només necessitava provar, ja està. Imagina lo fàcil que jo volia fer. Aquí estem. Aquí estic. Aquí estic. Parlant des de... D'ignorància absoluta, aquí estem. Vull dir, pa què més? Abans que se'ns faci tard, hauríem de començar a parlar, o explicar-los al públic, que la setmana que ve tornarem amb el programa, però que no tindrem convidat. No, però si portem un convidat cada setmana... Se'ns acaben els col·legues. Se'ns acaben els amics, se'ns foleixen molt ràpid. No, però el que volem fer la setmana que ve és tornar a repetir allò de com es diu el meu poble. Sí, això va O estar el teu bé. poble, Això és el teu poble. Com es diu el teu poble? Aquella secció que vam estrenar la setmana passada. Sí, això està molt bé. Quan vegis el vídeo, t'he ficat un cartellet i tot, que només ho veuran els del YouTube, els altres no, però... Bueno, però que se l'imaginin. Bueno, Facin un esforç i tampoc ja és tan brillant, però el que passa que li he No, ficat, segur li he que ficat un està molt bé, efecte, segur que que està faci, molt bé. li he ficat un efecte que faci torbellino. Perfecte. No. Com jo quan feia... Saps quan feies PowerPoints a l'escola? Que feies que primer aparegués una imatge, després l'altra... Sí. Pues això, Però més o menys és el mateix. Ara ets buscant una música acorde. Bueno, trobarem Que alguna quedi bé. Ta-ta! cosa. Fiques aquí... Sí, ja trobarem alguna cosa. Doncs explicar-los que la setmana que ve farem una altra pregunta de com es diuen el teu poble. Sí? No llegirem les respostes de la primera, Perquè no les tindrem, perquè bàsicament. No les tindrem. no ens dona temps. No, perquè s'emetrà el dia 1 primer, no? Segurament. Esperem. Van a confirmar el dia 1, probablement. Si tot va bé, Si no passa res estrany. el dia 1 s'haurà estrenat ja aquest programa, ara estaríem a dia 15, El d'avui, el dia 15. Sí, no? Sí, la setmana que ve. 1, 8, 15, Després del 15 ve el 22. 15 i 7, 22, no? doncs el 22. 22. 22, no haurem tingut respostes. No. És igual. Impossible. Però ja rellegirem les respostes a l'últim programa. L'últim Té molta programa, feina l'últim programa. l'últim programa serà només llegir respostes. No, però té molta feina, perquè hem de fer això a l'Instagram, que hem comentat amb el Mauri, Bueno, hem de però- comentar, té molta feina l'últim programa. però sí, Serà sí. llarg que l'últim dia. Estaràs tu. Serà programa extra. Programa doble, sí. Doncs això, no? Explicar que la setmana que ve, tot i que no tenim convidat, estarem parlant de coses
Suposo que el Com es diu al teu poble portarem alguna més especial. Jo t'he passat informació que... Sí, he trobat una mina interessant, sí. Llavors... Sí. T'haig de passar un vídeo. Llavors, això, de que estarem parlant d'allò, també parlarem d'allò altre, aquí treballant la concreció, I d'allò que et vaig dir un dia, també. recordes? Doncs aquest dia. M'he recordat una mica de ma mare i m'he fet molta ràbia. És que ma mare té aquella mania de porta'm allò que estan allà. I jo, el què? A on? Allò. Sí, home, allò que està al costat de l'altre. Sempre. Sempre és allò. Però jo no entenc... I es veu que no és l'única mare que ho fa. Sí, la meva mare ho fa. S'entenen, això s'entén, això sobreentén. Però jo encara estic buscant allò. Perquè no ho he trobat en allà. Ell està esperant allò encara, segurament. No, sí, li vaig dir, doncs si ja que ho tens tan clar, vés a buscar-ho tu. I llavors, l'altra frase que em fa molta ràbia. Veus? És que haig de venir jo perquè si no, no ho trobeu. Clar, és que si no sabem què busquem, clar que no ho trobem. No, em fotia unes bronques. Mare meva. Doncs què t'estava dient? Ah, sí, lo del pròxim programa. El pròxim programa que ja... És que, saps per què he començat a parlar del pròxim programa? Perquè ja és hora. Queden 2 minuts, em diuen, pel pinganillo. I... El pinganillo que no portes. I que no porto. No, en el fons, queden menys de 2 minutillos. Sí, fa tard. Doncs això. Puc dir-ho? Es fa tard i vol ploure. Hombre! És que m'agrada molt dir-ho, perquè és que una frase que a casa meva sona sempre. Podríem crear una secció També diuen... que es digués fa tard i vol ploure, que només sigui per acomiadar-nos? Sí, estaria bé, ben pensat. Saps? Imagina't. Això no ho ha fet ningú programa, Tard i vol ploure. No ha fet ningú programa. Benvinguts a... Els grans crèdits, Fa tard i vol ploure. Vinga, senyors, fins la setmana que ve. Saps? Adéu. Seria? Meravellós. Ho provem o què? Jo crec que ho podem fer, sí. Sí? Ho estrenem aquesta Ho pots secció? muntar allà mateix, pam, surti aquí. No, ho estrenem avui. Perfecte, doncs va. Despedim així el programa. Sí. Doncs Però anem de dir res més abans de plegar? Bueno, que ens segueixin, ens subscriguin. Ja ho saben, aquestes això, coses, ja saben. Ja saben el que han de fer. Ja ho saben. Si no, ells mateixos. Ja ho saben. I us buscarem. Tot gratis, no us preocupeu. De moment Ah, no, tot vale, que els surt gratis a ells. Sí, clar, nosaltres també gratis. Què? Jo no invito aquí ara a la penya tots a veure o alguna cosa. No, home, sí, home, faltaria. Doncs va, provem d'acabar el programa així. És tard i vol ploure. No, home, però com una secció. O sigui, sortiran els crèdits aquí volant. Exacte, nosaltres diem, amb tots vosaltres, la secció... Doncs vosaltres la secció... Jo dic això, tu dius que fa tard i vol ploure. És tard i vol ploure, no fa. Ficareu els aplaudiments en llauna com que d'allò. I l'únic que és fins la setmana que ve. Vale, ens veiem, sí, una setmana que ve. Què et sembla? És una manera de dir. Perfecte. Doncs vinga, va, estem en secció. Amb tots vosaltres, la nova secció... És tard i vol ploure. Ué, fins la setmana que ve!